Bon dia, radiomagnètics. Com esteu? El dia d'avui tenim un programa especial. Ara explicarem de què es tracta. Gemma Pallissa és una escriptora en llengua catalana. Ella és autora de la versió dels contes medievals que els alumnes de primer de batxillerat estan llegint durant aquest trimestre i ella ha escrit una obra anomenada Clopades de riu, que també és un conte medieval. Ens va donar l'oportunitat de ser a la xerrada que ella va tenir amb els alumnes de primer de batxillerat i van a poder conversar amb ella. Ara deixarem que ella expliqui amb les seves pròpies paraules què és la seva feina. Endavant, entrevista de Gemma Pallissa. Ara li va fer una entrevista a Gemma Pallissa. Hola, gràcies. Bon dia, Gemma, com estàs? Estic molt bé. M'ha agradat molt tenir una conversa aquí amb els vostres companys a l'institut. I de què ets professora a la universitat? Com has dit que anaves a fer de professora a la universitat? Soc professora de literatura a Filologia Catalana, que són els estudis per entendre la llengua catalana i la literatura de totes les èpoques. Jo soc especialista en literatura medieval, però ara em dedico a la literatura contemporània. I t'agrada traduir? Aquesta és la primera vegada que feia una traducció d'un text medieval pensat per a un públic general. Normalment, si faig traduccions, són traduccions per als meus estudiants de classe i m'ha agradat moltíssim, perquè La filla del rei d'Hongria, que ha publicat l'editorial Barsino, és una obra molt agradable de traduir perquè només cal que adapti el català medieval al català actual. No cal que busqui fer grans canvis, sinó que puc ser bastant fidel a l'original. Els diàlegs també són molt àgils, molt directes, les frases no són llarguíssimes, de manera que ja us dic que ha estat una activitat molt agradable de fer, un divertimento. I escriure? Escriure encara m'agrada més. Tinc un llibre de contes que es diu Clopades de riu, que va ser publicat, no sé si va ser el 2015, ja a l'editorial Boliana, i són contes no pensats per a nens, sinó contes pensats per a adults i adolescents. Molt bé. I et costa traduir al català actual? No em costa gens perquè, clar, per formació, jo sóc especialista en el segle XV, en obres escrites en prosa, no tant en vers, i llavors, de fet, és una prosa molt més complexa que aquestes traduccions medievals, perquè ja són traduccions, vull dir que l'original de La filla del rei d'Hongria no és un original català, sinó que és una traducció més en una llengua europea, en català, que va circular en aquella època. Ja que has parlat de viatges a la xerrada, t'agrada viatjar? M'agrada molt viatjar i m'agrada viure a l'estranger. He viscut a Itàlia, a Londres i als Estats Units 2 anys. Amb quin transport viatjaries? Amb avió també, tot i que quan estava embarassada vaig passar de l'avió al tren i això em fa replantejar les coses, perquè cancel·lacions de vols, quedar-te hores sense menjar, no saber quan podràs sortir de l'aeroport, vull dir que em van fer passar molt males estones i a partir d'aquí el viatge en tren el veig molt més segur. Molt bé, me gustaría ir a Londres. I quan tradueixes, què sents per la història? La història m'ha d'atrapar per traduir. Vull dir que aquestes històries, ja us deia que són molt agraïdes de traduir. Penso que si a mi no m'enganxa personalment la història no diré res al públic, per tant ha de poder arribar a un públic general, però jo m'ho he de passar bé traduint, perquè si no això, si jo m'avorreixo traduint, avorriré també els lectors al moment en què llegeixin l'obra. I creus que la literatura medieval està millor les obres actuals? No penso, igual que no penso que en literatura s'avanci, es pugui parlar de progrés, igual que sí que parlem d'avenços científics, d'avenços tecnològics, però en canvi de literatura això no és vàlid, no és millor una obra escrita avui dia que un clàssic, que les Metamorfosis d'Ovidi, per exemple. Doncs de la mateixa manera no penso que la literatura medieval sigui millor que l'actual. També és veritat que ha passat el filtre del temps, que el que ens arriba a nosaltres solen ser obres literàries canòniques, bones, els grans clàssics, d'acord? O bé bestsellers, allò que per a nosaltres potser ens sembla
una literatura molt complexa o densa, a l'època era la literatura d'entreteniment. Per tant, igual que avui dia llegiríem un llibre per plaer, podien llegir un Curiale Güelfa, per exemple, a l'època medieval. I quin és el millor llibre que has traduït? De fet, com que fins ara he traduït aquest i encara no tinc cap altra traducció, és La filla del rei d'Hongria de forma indiscutible. Em refereixo als que vas a traduir, perquè he escoltat també que faràs pròximes traduccions. Sí. Encara no m'hi he posat. Tinc feta una edició del París de Viana, però encara no he començat a treballar en la traducció. Però és que m'ho he passat molt bé amb aquestes històries, amb aquests contes truculents de l'edat mitjana. I a la teva família hi ha traductors o escriptors? No. No. Sí que tinc una línia familiar de mestres de primària i de directora d'escola rural la meva iaia, però no, la línia és de mestres i quan jo era menuda el que deia és que mai no seria mestra. Vull dir que la part docent no la volia fer perquè tenia la sensació doncs, que en lloc d'aprendre desaprendria. Jo pensava que si veia que escrivien moltes faltes els meus alumnes, a mi em tenia molt capficat d'això, jo començaria a fer faltes i això no ho volia de cap manera, i en canvi la visió que tinc ara és radicalment diferent. Vull dir, com més aprens és ensenyant. I coneixes a escriptors famosos? Sí, això sí, perquè els convido a classe també a la universitat i sí. I quins són? Ahir mateix va venir en una de les assignatures que faig Xavier Mas Cravioto, que només té 26 anys, però ha guanyat molts premis literaris, té publicats 3 poemaris i 2 novel·les, i va venir a parlar-nos d'un d'aquests poemaris. Que bé. Pues aquesta entrevista ja està acabat. Gràcies. Moltes gràcies.